Cadascú de nosaltres sap coses que un altre no sap. Cadascú de nosaltres desconeix coses que altres saben. Per poder aprendre entre tots i compartir entre tots el que sabem, convidem a persones amb coses que dir. Què tal? Com va això? Benvinguts una altra vegada amb aquest programa que està analitzant quin és el futur del cristianisme. I per analitzar el futur tenim que analitzar el passat i el present. Com hem estat, com estem, perquè igual sabrem com podem estar. De totes maneres, sí que ens ajuda a avaluar la situació per poder redreçar o rectificar o reescriure o reestructurar aquelles coses que veiem que no estan bé. Per ajudar-nos a fer tot aquest anàlisi, tenim amb nosaltres el senyor Isaac Llopis. Benvingut, Isaac. Moltes gràcies. Ell és un amic que s'ha prestat voluntàriament i amb molt de gust acompanyar-me en aquest programa perquè ell sap que tenim oients intel·ligents. Així que gràcies per la seva presència i gràcies a tots vostès també. En el dia passat estàvem parlant de les noves religions, d'aquelles litúrgies o situacions socials que estan intentant substituir o desbancar o fer un costat les vivències tradicionals religioses. I dins de totes aquestes noves religions o noves maneres de veure el món, d'entendre la vida, ens trobem avui en dia amb les xarxes socials, amb les tecnologies, amb teleràdios, reproductors, en fi, tota mena, tot tipus d'instruments que ens porten poder a un món virtual. O sigui, estem visquent en un núvol. I això pot ser bo i té els aspectes bons, però també té uns aspectes que no són tan bons i que ens ajudarien, voldríem que l'Isaac ens ajudés a analitzar. Com podríem analitzar tot aquest núvol on estem vivint? A veure, està clar que avui en dia els mòbils, els smartphones, els portàtils, tot aquest tipus d'estris són els grans déus dels adolescents, la gent jove i inclús de gent gran. Vull dir, no podem viure sense ells, no? Estem totalment esclavitzats amb ells. Fixa-t'hi que són estris que són de comunicació, tots ells, no? I en canvi, en molts casos, ens incomuniquen, no? Ens impedeixen la trobada amb l'altre, no? Un fet així curiós a analitzar és que jo tampoc sóc tan gran, no? Però fa 10 anys jo els meus amics per saber d'ells els trucava. Avui en dia ja no ens truquem. Quantes vegades truco una persona jove avui en dia? Envies el WhatsApp, envies el FaceMail o el que sigui i ja hi ha una comunicació. Per tant, hem perdut no només l'encontre físic, sinó l'encontre auditiu, no? L'encontre de tonalitat de veu, perquè no és el mateix que un amic et digui estic malament per un escrit que t'ho digui en veu. Si t'ho diu en veu, detectes el to, detectes moltes coses. Els matisos que té la veu no els té una paraula escrita. Una paraula escrita, no? Per molt. Llavors, clar, és curiós, no? Aquests mitjans de comunicació que incomuniquen, no? Llavors, això és una dinàmica en la que estem. De la mateixa manera que estem en una dinàmica de consumisme total. Vull dir, vas pel centre de qualsevol ciutat europea, totes són iguals, perquè estan els d'Inditex, els de tal, qual. És veritat, eh? Qualsevol capital, vas al carrer gran, al carrer de les botigues, i totes les botigues són les mateixes. Són les mateixes, és increïble, eh? És com una cosa molt curiosa. I en cert sentit, a vegades et sents com a casa, perquè dius, mira, és com a Barcelona, no? O com la ciutat de la que siguis, però en realitat, clar, els interessos que hi ha allà darrere són molt poc humans, no? Són molt heavies. Molt heavies. Llavors, clar, avui, no, pensava en això a la dita de Descartes, no? De pienso luego existo, no? Bueno, no ho va dir en castellà, però és igual, que jo crec que avui en dia és un consumeixo, doncs existeixo, no? Crec que avui en dia, si no consumeixes, no estàs en el món actual, no? I això és una mica realment fotut, perquè crec que ens estem deixant portar per una dinàmica que crec que és molt perillosa. I aquest consumisme, si fos solament físic o material, seria dolent, però, en fi, la dolentesa poder no seria tant. Parcial, sí. Però és que hem arribat a un consumisme
emocional, intel·lectual, espiritual... Exacte. I veiem les sèries de televisió un capítol darrere l'altre, ens mirem una temporada sencera sense aixecar-nos del sillón. Tots aquests tipus de consumisme suposo que també afecten a la nostra vivència religiosa, al nostre cristianisme, a la comprensió de l'Evangeli. Totalment, totalment. Jo estic totalment d'acord amb el que has dit. I aquí va el punt amb el que voldria concloure la temporada, perquè parlem del futur del cristianisme, no? I aquestes variables que hem anat dient ara, tecnologies, consumisme, consumisme que porta a l'addicció, no? Em fan pensar en quin és el futur. I el futur per mi és que l'Església ha de ser una comunitat resistent, no? Jo crec que més que plantejar-nos grans reptes, crec que el gran repte ha de ser un lloc on resistir aquesta dinàmica de que el jo creixi, no? De creixement de l'ego, no? Perquè al final tot aquest consumisme, totes aquestes noves tecnologies, etc., són per augmentar el nostre ego. I l'Evangeli va en el sentit totalment contrari. Va en el servei, va en la donació, va en estar per l'altre, no? De fet, Jesús diu que quan algú té gana i li dones de menjar, li estàs donant a la persona, però li estàs donant a Déu mateix, no? I això és molt difícil de fer. I per un sol és molt complicat, per molta vivència espiritual que tinguis. Per tant, és molt necessari el cristianisme, és molt necessari les comunitats cristianes en el sentit de ser resistents a tot aquest cúmul de sensacions i d'experiències per poder resistir això i créixer conjuntament amb abraçades, amb moments, amb diàlegs, amb sopars, amb sants sopars, de veritat, poder resistir això i poder generar alguna dinàmica en l'altra direcció, no? En la direcció del servei, en la direcció horitzontalitat, en la direcció de humanitzar el món, no? Hi ha una frase de Pere Casal d'Àliga que diu humanitzar la humanitat practicant la proximitat, no? Ell ho diu en el seu sentit de missioner a Amèrica, però jo crec que en aquest món també necessitem això, no? Humanitzar la humanitat, tots plegats entre nosaltres, fent comunitats resistents, practicant proximitat, no? I practicant l'Evangeli en el dia a dia, en la quotidianitat. Vam parlar en un programa anterior del valor del silenci. I com algunes de les noves direccions religioses o intencionalitats religioses ens porten a la meditació, al silenci, a la tranquil·litat, i com aquest valor ja el porta el cristianisme des de fa temps. Poder és que avui a dia ens falta silenci. No podem estar sense els auriculars posats, no podem estar sense el Spotify, o sense la tele, o sense la ràdio. Quan arribem a casa, fiquem la ràdio per sentir-nos acompanyats, perquè el silenci és el gran ausent de la societat actual. És un gran absent. I a més, crec que l'omplim per omplir-lo d'ego. En canvi, el silenci el que fa és que ens confronta amb nosaltres mateixos. Ens veiem despullats en el sentit de veritat, despullats, no? I no ens agrada. I crec que el silenci és la manera d'entendre Déu. A Déu el pots entendre servint, sent humà o en el silenci. Són les dues direccions en què jo crec que es pot percebre, experimentar a Déu, no? Acabes d'esmentar un fet que em crida l'atenció i que amb el temps que ens queda avui, a menys quasi un minut, el fet de sentir-se despullat cada dia més... físicament no és problema. Cada vegada anem més despullats. Sí. Inclús hi ha gent que va despullada, sense res, sense cap roba. Però quan ens sentim despullats emocionalment o psicològicament o espiritualment, aquí ja la cosa comença... ens ressentim. Inclús ens resistim a aquesta... anar nus emocionalment. Sí. Això té que veure amb l'Evangeli, també. Totalment. L'Evangeli és... despullar-te davant de Jesús, vull dir, deixar les teves riqueses, deixar allò que aparentment et fa persona, no? Allò que vols mostrar, treure't d'això i seguir-lo. No? I omplir-te o vestir-te amb els valors cristians, amb els valors que transmet l'Evangeli. Exacte.
vestir-nos humanitat. I aquest és el problema que venim analitzant des de fa uns quants programes. Programes. No problemes, sinó programes. A vegades també hi són problemes. Doncs aquesta és la conclusió d'aquesta conversa amb l'Isaac Llopis. Tractem de despullar-nos d'allò que no ens serveix, d'allò que ens vesteix d'inutilitat, i tractem de vestir-nos d'aquests valors i d'aquesta religiositat que Déu ens proposa. Exactament. Doncs moltes gràcies per la teva presència en aquest programa. Gràcies per ajudar-nos a analitzar tot això, i quasi que t'invito en un altre dia que tornis i ens expliquis unes altres coses que jo sé que tu saps i que avui, o amb aquesta sèrie de programes, no ens has dit. Així que quedes emplaçat, invitat, per venir una altra vegada i explicar-nos més coses. Doncs moltes gràcies per tot, per l'oportunitat de poder expressar-me i ordenar pensaments, que sempre va molt bé. Ha estat un plaer. Gràcies. I gràcies a tots vostès. Els esperem en el proper programa, en què tornarem a tindre una altra persona amb coses que dir. Els hi ha parlat el Jordi Agat amb molt de gust i els espero. En el proper programa seguirem escoltant a persones que tenen coses que dir. Quedeu tots convidats.